Aquest passat cap de setmana es va celebrar a Caldes de Montbui el Memorial de Futbol Sala Rosario Sánchez. El torneig, que ja supera les 25 edicions, enguany ha augmentat el nombre de nens i nenes participants, 1.165, 12 ells d'entre 4 i 12 anys i alumnes de l'Escola Pia, del Farell, del Montbui i del Calderí. És un èxit de participació, doncs, com cada any. Els nens disfruten i el resum és que facin esport, s'ho passin bé, competeixin i convisquin amb escoles, hi hagi esportivitat i, bueno, ja ho veus, és un espectacle del poble. Cada jugador va rebre un trofeu, una samarreta del Rosario i una pilota. I és que el més important no eren els resultats ni la classificació, sinó que els més petits gaudissin del futbol amb els amics. Bueno, pues el torneig realment és un torneig que està molt bé, que els nanos disfruten molt. I, bueno, al ser d'escoles, diguem que s'apunten molts nens que no, que habitualment potser ni juguen a futbol, perquè realment s'ho passen bé amb els seus amics, no? I la tasca que fa, no, a nivell organitzatiu, pues és important, perquè són molt nens, crec que són més de 1.000, i realment té molt de mèrit. Bé, és un torneig de futbol molt maco a nivell de categories, de jugar a futbol. Jo crec que és un torneig que porta anys sent un dels torneigs més importants de futbol a nivell de Caldes, a la comarca, i és un torneig que agrada a tothom i que tothom s'ho passa bé i surt molt content, igualment que perdis o guanyis. I que l'entrenament i que el torneig no només és el cap de setmana, sinó que els entrenaments previs han ajudat els nens a que s'ho passin molt bé i que disfrutin encara més d'aquest cap de setmana. Durant el torneig es van disputar 175 partits i van jugar fins a 103 equips diferents. Sigui com sigui, una cita que ja és tota una tradició a la localitat vallesana.